Avui parlarem d'esport, de futbol, concretament, i d'un granollerí que es va guanyar l'admiració de molts a la nostra ciutat. No t'ho perdis, tot a punt. Apa, doncs, comencem. Jo no he jugat a la Pedrera, bueno, vaig jugar com a juvenil una temporada i llavors vaig tornar-hi com quan vaig començar la meva etapa de primer equip d'amateur. I llavors hi he passat tres temporades, bueno, dues temporades i mitja, entrenades i tornades. El primer entrenador que recordo que vaig tindre, que era com a juvenil, va ser Migueli, un mític que ara la gent no crec que recordi, però era bueno, un entrenador d'aquella època que coneixia bastanta gent. Llavors vaig tindre Ramon Mayo, que era l'època que l'equip va començar la temporada primera catalana i per desgràcia vam perdre la categoria. Sí, vam començar la temporada amb l'Albert Càmara i llavors a mitja temporada doncs, no anaven bé les coses, ell bueno, no va continuar i jo al cap d'uns mesos a mitja temporada també no vaig continuar perquè la situació no era l'ideal i vaig canviar de club. Clar, a Llagostera jo hi he passat 12 anys. Vaig arribar a tercera divisió i m'hi vaig quedar fins que vam assolir l'ascens a segona divisió. Vaig fer les dues temporades de segona divisió i llavors quan va baixar el club que vam perdre la categoria de segona, doncs jo vaig marxar a l'estranger i llavors en una segona etapa al cap d'uns anys vaig tornar-hi. Però sí, com a futbolista, pràcticament tota la vida com a futbolista doncs he estat allà, he viscut els èxits més importants que he viscut. I el que he viscut com a futbolista amb més bons records ha sigut allà a Llagostera. Amb els ascensos, les dues temporades que vam viure a segona divisió i, bueno, i tot el procés també a posteriori de recuperar certes categories que havíem perdut quan vaig tornar-hi la segona vegada. Bueno, ara hem posat un punt de part al futbol. No sé si en un futur em vincularé d'alguna manera, a dia d'avui no ho tinc pensat. Hi he dedicat tota la vida i ara necessitava parar, tornar a agafar forces i replantejar una mica a nivell de l'esport què és el que faria.